Soc la Paula Arellano, soc de la parròquia dels franciscans de Granollers, de la diòcesi de Terrassa, i soc catequista a Lifeteen a Montornès. Doncs el meu encontre amb el Senyor va ser a través de l'escola que vaig anar, que és catòlica. Em van convidar a uns campaments a Lituània i a partir d'allà doncs, vaig començar a conèixer cada cop més el Senyor, a tenir una relació més íntima amb ell. I tot i no venir d'una família catòlica practicant, doncs em sento molt afortunada de tota la gent que ha posat al meu voltant, que a través d'ells m'han portat al Senyor. El Senyor ha sigut molt bo amb mi, sempre ho ha estat i ho serà. Sobretot posant-me gent que estava molt a prop d'ell, on m'han cuidat, he rebut molt amor, m'han ensenyat a estimar i a la vegada m'han donat una formació cristiana molt sòlida que ara m'ha permès tot el que jo he rebut gratis, donar-ho gratis als altres. Ara mateix serveixo la parròquia de dues maneres. Soc catequista de Lifeteen a Montornès del Vallès, una parròquia molt a prop d'aquí de Granollers, i a la vegada soc la coordinadora del futur FTA, que si Déu vol començarem a finals d'any aquí a la parròquia dels franciscans. O sigui, fa cosa d'un any el mossèn de Montornès em va demanar si podia ser catequista i és veritat que des de sempre jo havia sentit com aquesta crida del Senyor a la missió, a evangelitzar, a donar-lo a conèixer, i m'havia cridat per altres realitats de l'Església, però ara que el mossèn em cridava a ser catequista a Lifeteen, ho vaig portar a la pregària i vaig dir-li que sí, perquè al final això ho he sentit sempre com una crida del Senyor cap a mi. I després va ser a les convivències de Lifeteen on vaig poder posar nom a el que jo feia molt temps que sentia, de donar-me als altres d'aquesta manera, i vaig descobrir dintre la meva vocació cristiana com la meva minivocació de ser catequista. I la veritat és que no puc estar més agraïda perquè el Senyor m'ha posat en primera fila per veure els miracles que fa a les ànimes i com toca els seus cors. O sigui, és increïble com ell vol sanar les ferides, vol abraçar a cada adolescent que ve per la parròquia o a cada jove que ve també per FTA, i com el busca i el vol abraçar a tothom, qui es posa al davant seu i està obert a la seva acció. En el meu dia a dia intento trobar el Senyor sobretot a l'Eucaristia, o sigui, en els sacraments. Després també intento tenir com aquestes trobades més íntimes amb ella, ja sigui a l'oració, a casa o si puc anar a una església, i fer-ho sovint, perquè si no em perdo. I com per tornar a trobar la seva mirada i buscar-lo a ell en les coses que faig i no buscar a mi mateixa. Si tingués cara a cara a Jesús, primer de tot li agrairia tot el que ha fet a la meva vida i està fent a la meva vida ara mateix, i també a la gent del meu voltant. I en segon lloc li preguntaria quins són els seus plans per mi, què espera una mica de mi i també si estic en el camí correcte.